Sí. Aquest poema és de Joan Maragall i s'anomina Oda a Espanya. Escolta, Espanya, la veu d'un fill que et parla en llengua no castellana. Parlo en la llengua que m'ha donat la terra aspra. En aquesta llengua pocs t'han parlat, en altra massa. T'han parlat massa dels saguntins i dels que per la pàtria moren, les teves glòries i els teus records. Records i glòries només de morts. Has viscut trista. Jo he vist els barcos marxar replens, dels fills que duies a que morissin. Somrient marxaven cap a la sal i tu cantaves vora del mar, com una folla. On ets, Espanya? No et veig enlloc, no sent la meva veu atronadora, no entens aquesta llengua que et parla entre perills. Has desaprès d'entendre en els teus fills. Adeu, Espanya.